Avui, als 5 dies, parlam de fruites tropicals i és que hem vengut fins en aquesta paradeta per veure una Manoli. Manoli, bon dia, com estàs? Bon dia, molt bé, gràcies. Bé, Manoli, de cara al Nadal, quines són les fruites que més te demanden? Pues las que más me demandan son el mango avión, la fresa y la piña avión, que es una de las piñas más buenas que hay. Fantàstic, i d'aquí uns minuts, si t'apareix, ho parlam. Molt bé, quan vulgueu. I companys, d'aquí uns minuts veurem als 5 dies les fruites que més es demanen i possibles receptes que podríem arribar a fer amb elles. Vos ho contarem, com sempre, d'aquí uns minuts aquí, en els 5 dies. Bel, no continuïs perquè té moltes preguntes i farem esperar als espectadors per tots aquests trucs que encara té de veure nosaltres, però si t'assembla, anem a xerrar del que preocupa i molt, aquesta pujada de vendes, perquè a banda de la carn, de també el marisc que hem xerrat abans a l'inici del programa, són aquestes, les fruites tropicals, les que pugen i molt, i són unes grans desconegudes per a molts, però es poden fer moltes receptes i moltes combinacions. En Xavi, ara, el nostre company, ha anat al mercat i ha xerrat amb la dependenta d'una fruteria. Avui hem vingut fins al mercat de l'Olivar per parlar de fruites tropicals i és per això que hem vingut a veure aquesta paradeta per parlar amb la Manoli. Manoli, tu ets la que dirigeix pràcticament aquesta paradeta. Conta-mos un poc, com estàs? Molt bé, molt bé. Molta feina, ara. Bé, Loli, el primer de tot te volíem demanar, perquè clar, veiem que aquí tens tot un seguit de fruites, moltes d'elles són tropicals, algunes no. Conta'ns el que tens de fruita tropical, ¿eh? Mira, tropicals tenemos el mango avión, luego tenemos la papaya, fruta de la pasión. La verdad es que ahora para la época de Navidad va a venir también lo que hoy justamente esta semana con lo del puente y esto el reparto ha estado más. Entonces también tenemos lichis, rambután, luego también, bueno, tenemos la piña avión, que también es la piña, es una piña asegurada, es la que dejan madurar en el árbol. Y la verdad es que así de frutas tropicales ahora es lo que tenemos, más o menos así afrodisíaco. La fruta de la pasión tiene la peculiaridad que dicen que es afrodisíaca. Jo te volia demanar això, ja sobretot en el Nadal la gent te demana aquesta clase d'aliments. Sí, no, pero no por Nadal, ¿eh? Lo hacen, se vende, la verdad es que la fruta de la pasión es una fruta que se vende durante todo el año. Se vende todo el año, el precio no varía por ser Navidad, así como otras frutas sí que suben un poquito su precio, pero la fruta de la pasión sí, mucha gente viene y nos dice esto, pero bueno, no sé si es un tópico, pero sí que es verdad que lo comentan. I la pinya també és considerada afrodisíaca? No, la pinya no. La pinya no. I per exemple, no sé si vos han vengut persones a lo millor que te diuen mira, vull comprar aquesta classe de fruita perquè vull fer una receta, no sé, a quina classe de recetes t'ho solen demanar tu? No, de frutas no. Mucha gente lo que hace es, hacen como brocheta de fruta y lo hace mucho también con el mango, la fresa, la papaya, el kiwi amarillo también, aunque no se considera, pero es verdad que el kiwi amarillo también de cada vez se vende más. Antes solo estaba el kiwi verde, pero la verdad el kiwi amarillo se está poniendo y hay mucha gente que cuando prueba el kiwi amarillo ya dice que prefiere ya el amarillo en vez del verde. Pero no, así de recetas, así como de la verdura, sí, de frutas no nos suelen pedir para hacer. Bueno, sí que es verdad que a veces para hacer ceviche y esto, el mango nos lo piden a veces, pero más que nada más verduras para las recetas. I ara, Manoli, per exemple, conta'ns una receta que tu faries a casa teva o que fas a casa teva i que als teus els encanta que fas amb aquesta classe de fruites, eh? Pues mira, yo hago una muy sencillita y es con mango, el mango avión, lo hago a cuadraditos y las fresas. A veces la hago en brocheta o a veces lo hago en tipo flor en el plato y luego con chocolate derretido lo tiro así por encima haciendo unas líneas o haciendo un dibujito o eso y la verdad es que siempre que lo he hecho a mis sobrinos, a mis hijos les encanta. Charmela. Muy fàcil de hacer y tampoco no es excesivo de precio. Fantàstic, Manoli, doncs moltíssimes gràcies per ensenyar-nos totes les classes de fruites i les que te falten, m'has comentat, eh? Sí, ahora para Navidad sí que es verdad que traeremos muchas más variedades y muchas más cosas. Fantàstic, Manoli, i doncs moltíssimes gràcies per atendre en els 5 dies i per il·lustrar-nos un poc més, eh? Gràcies i bon Nadal. Gràcies, Manoli, doncs companys, ja ho heu vist, això és el que ens ha dit de Manoli, que ara de cara al Nadal augmenta el consum de fruites tropicals i se poden fer 1000 receptes amb elles, però nosaltres hem demanat a la gent que és el que feis, que és si soleu consumir, si soleu fer receptes amb aquesta classe d'aliments, i això és el que ens heu dit.
Mango, sobretot. El millor com, no ho sé, quan me pega bé o quan et veig bé de preu. Però mango és l'únic que com. Jo sol menjar fruita d'aquí, de local, més local. Poca. Solen menjar més la fruita d'estens, d'aquí de Mallorca, però sempre hi ha qualque aguacate, qualque abocat, qualque mango i alguna pinya, a vegades de tant en tant. El mango, allò que se diu fruta de la passió, la papaya, però vamos, no me acaben de xoquear a mi, no m'agraden molt. De totes les frutas esas lo que más uso es la piña. Aquesta de fruta de la passió, ni això quasi mai. No, només pinya, i la pinya perquè diuen que desengrassa molt. Fruita tropical, l'únic que menges és la pinya, l'únic. Mango, aguacate, un pot de pinya. Canviam de terç i de fet canviam fins i tot de sabates i mos posam els patins perquè anem a la millor pista de patinatge a l'aire lliure de Mallorca. L'històric Saló de les Fonts de Son Amar és un dels llocs preferits dels aficionats de gaudir aquesta activitat de vora d'un mercadet i un espectacle dedicat a Nadal. Ja veiem en Xavi ara, explica-mos, ja has patinat. L'has de caure. I de pot pensar, Jaume, jo encara patinar no ho sé fer molt bé, però bé, sí que hem pogut parlar amb algun dels artistes, som aquí a Son Amar i sí que hem pogut parlar amb algun dels artistes que ens faran una petita actuació d'aquí una estona, perquè podem veure que hi ha moltíssima gent, però de fet tenim aquí en Johnny i en Andrea. Johnny i Andrea, bon dia, com estáis? Buenas noches. Mem, ya hay muchas ganas, ¿no?, de estrenar aquest show. Sí, ya está estrenado, ya tenemos ganas de continuar con él. Sí. Mem, sí que mos podríeu contar un poquet del que fareu d'aquí una estoneta. De la historia, más o menos, es la historia de Navidad. Tenemos a las Mamá Noeles, tenemos los elfos que son muy divertidos, Santa Claus, como no nos puede faltar, tenemos unos acróbatas estupendos y luego un final súper divertido. No solamente para los niños, sino también para los papás y las mamás, porque disfrutan todos mucho con el espectáculo, la verdad. Y el ambiente navideño es sensacional. I sí que volen demanar, el vostre paper un poc quin és? Vosaltres sou acròbates, feis alguna cosa en especial o conta'mos un poquet del teu paper, encara que sigui, Realmente nosotros somos bailarines, somos parte del espectáculo. Yo tengo un papelito de elfo muy divertido que voy por el público y juego también, interpreto bastante con ellos, pero somos bailarines nosotros. I, per exemple, tu, Andrea, què és el que has de fer en aquest espectacle? Perquè no sé si heu patinat, Bueno, no he patinado, por si acaso me lesiono. Pues yo soy Mamanuela con mis compañeras, también hago de soldadito y la verdad que es un gozo ver a los niños la cara de felicidad, de ilusión en esta época tan bonita del año. I és que, clar, conta'ns un poc perquè aquí, a més de l'espectacle que veurem d'aquí una estona, això és tot un mercadet nadalenc. Contau-nos un poquet, a part d'aquesta superpista de gel que veiem aquí, quines activitats podríem trobar. Pues tenemos la pista de patinaje, luego también el mercadillo navideño, luego también hay música en directo, con una banda estupenda y bueno, se puede comer, hay crepes, hay chocolate caliente, vino caliente y bueno, y también la foto está con el Papá Noel, que no se nos olvide. Claro, nos visita Papá Noel, un dato muy importante para los niños. És que precisament jo vos volia demanar per això, perquè vi que hi ha una porta per allà que se pot visitar el Pare Noel, però jo no sé si ja hi ha hagut molt de nins, si no n'hi ha hagut, si les cartes arriben com han d'arribar, no sé, conteu-nos un poquet, això funciona bé, el sistema de correu amb el Pare Noel? Sí, los niños le dan directamente la carta a Papá Noel para que la lea y que le lleguen todos los regalos estas Navidades. I de Johnny i Andrea, moltíssimes gràcies per atendre en els 5 dies. A vosotros, muchísimas gracias. I de companys, ja ho heu sentit, això és el que ens han dit en Johnny i en Andrea, que d'aquí una estoneta els veurem com actuen, una actuació que es farà d'aquí una estoneta i ens han contat tots els serveis que ofereix aquest mercadet aquí a Son Amar. Hem de fer una petita interrupció perquè, clar, quan hi ha aquest mal temps tenim propostes culturals, artístiques i, per exemple, l'elenc d'artistes d'Exhibit i d'Ojalà s'han unit per fer un espectacle especial per aquest Nadal que acaba de començar en el Gran Teatre de Son Amar. Xavi, ara ha començat, quin és l'ambient? Conta'ns. I
Perdó, Alba, ja ho pot ben sentir. Estic amb un munter de música, hi ha moltíssim d'ambient, moltíssimes ganes de viure el Nadal i és per això que venim a parlar amb Natàlia. Bon dia, com estàs? Bon dia, molt bé, gràcies. Conta-mos un poquet, perquè això és un gran espectacle i veiem que és de moltíssima tradició nadalenca, no? Sí, exactament. Molt certera per aquest punt de l'any. Hem decidit fer un espectacle molt familiar nadalenc perquè puguin gaudir molt més d'aquesta velada. Ara, per exemple, sí que veiem que estan fent un poquet d'espectacle. Ara, per quina part aniríem? Perquè quina és un poc la vostra inspiració a l'hora de fer aquest espectacle? S'ha fet aquest espectacle inspirat, primerament en el Nadal i després nosaltres en els altres espectacles estan molt especialitzats en acrobàcies, ball, música, cants i de més. Clar, Tàlia, és que això t'anàvem a dir perquè veiem que hi ha moltíssima gent aquí combregada, abans hem vist també que començaven a fer un poc d'acrobàcia. Conta'ns un poc des de quan feis això i fins quan durarà això, perquè la gent ho pugui venir a veure. Ara, Christmas Wonderland vàrem començar dia 3 de desembre i el celebrarem fins al dia de 8. Els dissabtes i diumenges feim de 1 a 9 i tenim 2 espectacles. Té una duració de mitja horeta i després tenim altres activitats que poden participar els nens, les famílies, en el recinte. Exacte, les activitats, com us han explicat abans, els artistes que a més actuaran aquí, en Joni i en Andrea Norbera. Exactament. Ell més o manco per quina part la veurem? Més en la part del ball i d'actuació. Fantàstic, Tali. Doncs moltíssimes gràcies per atendre'n els 5 dies. Moltes gràcies a vosaltres per venir. I de company, nosaltres vos deixam gaudint d'aquest espectacle que veiem aquí, ara veiem aquest lotet dins de la bolla de neu, vos deixam que gaudiu d'aquest espectacle aquí, al Teatre de Son Amar. Gràcies. Imatges màgiques ara mateix a l'especial de Nadal de Son Amar.